Sabies que et pots jubilar als 56 anys? No és un error. Segons la llei, hi ha diverses condicions i recentment la llista dels que se'n poden beneficiar s'ha ampliat. Per aconseguir aquesta oportunitat, hi ha dues dates claus que has de tenir en compte i molta gent no s'hi fixa. Soc en Xavi Martín i fa més de 10 anys que ajudo a persones com tu a no regalar diners a l'administració. Hi ha 3 coses clau. La primera és qui es pot jubilar als 56. La segona és què va canviar exactament a partir del BOE divendres 31 de juliol. I la tercera, 2 filtres molt importants que deixen fora gent que es pensa que hi pot entrar. Sempre hi ha lletra petita. En aquest vídeo sabràs si hi entres i sabràs quins papers has de tenir a mà. Aquesta possibilitat existeix des de 2009. Com et deia, ara s'ha ampliat, però aquesta llista ja hi era des de 2009 i és una llista tancada. Si hi ets, hi pots entrar, però si no hi ets, en aquesta llista de malalties no pots entrar-hi. Fins i tot si estàs pitjor de salut que persones que sí tenen aquestes malalties. Inicialment era als 58 anys, però l'any 2012 es va passar als 56. Hem de pensar que això no són coeficients reductors com passa en el cas d'algunes feines del mar o de la mineria. Aquí simplement són 56 anys, s'avança aquesta edat de jubilació. I també molt important a tenir en compte, no hi ha penalització. A la meva newsletter, i si estàs subscrit ja ho hauràs vist, parlo sovint del tema de les jubilacions anticipades. Allà sí que hi ha una penalització que pot arribar a ser del 21%. En aquest cas concret, d'aquestes jubilacions per malaltia als 56 anys, no hi ha cap tipus de penalització. Això sí, s'ha de tenir en compte que la base s'agafarà a partir de les cotitzacions reals que hagis fet durant la teva vida laboral. Evidentment, hi ha una sèrie de requisits, no només estar dins d'aquesta llista de malalties. El primer, tenir un grau de discapacitat d'un 45% o superior. El segon, evidentment, com et deia, que aquesta malaltia estigui dins de la llista, ja sigui la inicial del 2009 o aquesta llista ampliada de fa uns dies. El tercer requisit és important. Has d'haver treballat com a mínim 15 anys amb aquesta malaltia, 15 anys de treball efectiu. Però si has estat de baixa, aquest període de baixa, aquests mesos o anys que puguis haver estat de baixa, compten dins d'aquest còmput. D'aquests 15 anys, 5 els has d'haver treballat amb el grau de discapacitat ja reconegut. És a dir, pots haver estat els primers anys que tenies aquesta malaltia però no haver tingut cap grau de discapacitat reconegut superior a aquest 45%, però de tots aquests 15 sí que n'hi haurà d'haver un mínim de 5 que hagis tingut el grau de discapacitat reconegut. Per tant, és molt important que si tens alguna d'aquestes malalties, ara explicaré quines són, i no tens grau de discapacitat reconegut, el primer que s'ha de fer és moure això. I finalment, el cinquè requisit, i no menys important, és estar donat d'alta o de forma assimilada el dia del fet causant. Hi ha una segona via, que és a partir del 65% de discapacitat, que aleshores sí que ens n'anem als 52 anys, hi ha una sèrie de coeficients reductors. Ara seria llarg d'explicar, en tot cas això ho explicaré en un futur vídeo, i si no m'envies un missatge i en parlem. Fins la setmana passada, és a dir, fins a divendres 31 de juliol, que és quan aquest Reial Decret va entrar en vigor després de ser un dia abans publicat al BOE, la llista era de 21 malalties. Síndrome de Down, esclerosi múltiple, ELA, esquizofrènia, trastorn bipolar, te la deixo en pantalla perquè la puguis mirar. Per tant, si tens 56 anys o més i la malaltia que pateixes està en aquesta llista, ja ho pots demanar sempre i quan compleixis els requisits que he comentat fa una estona. Fins divendres passat, aquesta llista deixava fora moltes malalties, que ara quan les veiem, molta gent es preguntarà com pot ser que fins ara no hi fossin. Aquesta llista de 21 malalties estava tancada des del 2009, ha estat ara que s'ha tornat a obrir. I entren 10 patologies noves. En aquest cas, les llegiré una per una perquè quedi tot més clar. Parkinson, Huntington, espina bífida, distròfia miotònica tipus 1 o de Steiner, amiloïdosi per transtiratina variant, degeneració corticobasal,
atròfia multisistèmica, paràlisi supranuclear progressiva, esclerosi sistèmica i malaltia renal crònica en estadi G5. A banda d'això, també hi ha una altra ampliació d'una malaltia que ja hi era, però ara es reconeixen més supòsits dins d'aquesta malaltia. És la lesió medular. Fins ara només es reconeixia si era traumàtica, ara també s'inclou la no traumàtica. El Parkinson és una d'aquestes malalties que, com deia, és estrany que no hi fos des de l'inici. Ara s'ha incorporat i és una de les malalties que en molts casos es desenvolupa quan encara s'està treballant. Per tant, si coneixes algú que pateixi aquesta malaltia i encara està treballant, envia-li aquest vídeo. La data mana. Amb aquestes noves malalties que s'han incorporat, cal tenir en compte que només és vàlid per jubilacions a partir d'ara de la seva entrada en vigor. No és cap problema en el cas de les malalties que ja hi eren a la llista. Ara ho veurem més a fons. Si tens alguna d'aquestes malalties, ja siguin les de la llista inicial o les té algú de casa teva o algú que coneguis, envia'm un WhatsApp, algú del meu equip en edició ha posat el número en pantalla i en parlem. I ara t'explicaré els dos detalls que et deia al principi, dos detalls que són molt importants i que si no es miren bé i s'analitzen bé, podrien deixar a molta gent fora. Deia que un dels requisits era el 45% de discapacitat, però cal tenir en compte que d'aquest 45% o superior, almenys un terç ha de provenir de la malaltia en qüestió. És a dir, si una persona té un grau de discapacitat reconegut del 20% per Parkinson i la resta fins a arribar al 45 o al 50% és per altres malalties que no estiguin incloses dins d'aquesta llista, aleshores el Parkinson, que és la malaltia que li donaria dret a aquesta jubilació als 56 anys, no arriba al 33%, encara que el total sigui superior al 45%, ja perd el dret. I del punt número 2, molt important a tenir en compte, ja te n'he parlat una mica abans, que és aquest fet dels 5 anys amb la discapacitat reconeguda. Encara que tinguis la malaltia reconeguda des de fa 20 anys, si no tens un grau de discapacitat reconegut amb les condicions que he anat explicant i reconegut durant almenys 5 anys, també perds el dret. Aquí, en aquest cas, s'ha de tenir en compte que qui fa aquest reconeixement no és l'Estat, aquest reconeixement del grau de discapacitat no el fa l'Estat, sinó que el fa la Generalitat. I s'ha de tenir en compte que això té efectes retroactius. És a dir, si tu ara no, però demà mateix, fas aquesta sol·licitud, si triguen 8 mesos a resoldre, o el que sigui, a vegades fins i tot s'ha pogut allargar 1-2 anys, aleshores es considera aquest grau de discapacitat amb efectes des de la data en què tu ho vas demanar. Per tant, en aquest punt és un avantatge. I ara potser estàs mirant aquest vídeo i et preguntes: jo ja tinc més de 56 anys, pots tenir 57, 58, 60... Això ho puc demanar? Sí, efectivament ho pots demanar. Els 56 anys és un mínim, no és un termini. És a partir dels 56 anys que es pot demanar. Per tant, i com acostuma a passar en aquests casos, l'important és què diuen els papers i què es pot demostrar amb documentació. Així és com funciona l'administració. I en pantalla et deixo un vídeo de pensions on passa tot el contrari. Parlo de la nova edat de jubilació que han llançat com a globus sonda. T'espero allà.